Avui, 14 de febrer, és Sant Valentí, el dia dels enamorats. Malgrat ser una tradició anglosaxona, alguns comerços catalans li han vist una bona oportunitat de negoci i des de fa uns anys decoren els seus aparadors per a aquesta festivitat. N'hem visitat alguns per veure com han preparat aquesta jornada i que ens diguin si han notat algun impacte en les vendes. Avui sí, avui ha estat una pujada enorme. O sigui, s'ha notat molt. O sigui, el que sí que han comprat és per a dues persones i distàncies, que diguéssim és el que aquests dies no es venien, però avui sí perquè és del rotllo de, bueno, per passar la nit amb la parella i coses així. O sigui, és més les coses per a dues persones, que no... Mira, nosaltres fem dues coses. Preparem caixetes de bombons i preparem pastissos. La caixa de bombons té una particularitat. Sempre ha d'haver-hi el cor. Ho demana tothom, que hi hagi el cor. I els pastissos els fem en dues varietats. Fem uns que són amb pasta de full i farcits o fem el pastís clàssic amb pa de pessic. I els enamorats, què hi diuen? Sant Jordi o Sant Valentí? A mi és Sant Valentí. Sant Valentí. Sí, està bé. Celebrarà avui? Què farà? Sí. Farà alguna cosa especial? Sí, aniré a sopar amb la meva dona. Doncs Sant Jordi perquè és una festa més nostra i Sant Valentí és només una invenció de les grans magatzems. El San Valentín es más romántico y el San Jordi es otra cosa, ¿no? San Jordi es más de Cataluña y San Valentín es más de general. Home, a mi m'agrada la festa de Sant Jordi, però el Sant Valentí és el meu aniversari, o sigui que jo no sé què dir. M'imagino que Sant Jordi, que soc català, doncs millor, no? Tot i que Sant Valentí no és una tradició catalana, aquí a Barcelona aquesta festa dels enamorats cada any se celebra més. Els enamorats busquen petits detalls aptes per a les seves butxaques i els comerciants cada any se preocupen de fer-los-hi més fàcil.